Nosaltres no pretenem netejar les platges, no som brosaires, no? Dels altres. El que pretenem és conscienciar la població i a les empreses perquè no produeixen aquest tipus d'envasos. Què és el que volem nosaltres o què pretenem? No? Que amb aquestes sortides i amb aquestes auditories de marques volem denunciar i pressionar una mica les marques perquè no utilitzin l'envàs de uso y tiro, no? O sigui, l'envàs d'un dia, d'un sol ús, sinó que realment facin envasos que siguin recargables o reutilitzables. Aquestes microesferes o pellets que es diuen en anglès provenen, és la matèria base del que és el plàstic al final, de l'envàs de plàstic. Què passa? Que això prové del transport del plàstic, d'aquestes microesferes, al transportar-lo o a l'emmagatzemar-ho, no? A l'aire lliure. Llavors és una miqueta també pressionar i denunciar una miqueta aquest tipus d'envàs, no? I de manera de transport. El que sí, les microesferes, com que no es poden recollir, no hi ha maquinària per poder recollir aquest tipus de plàstic, aquestes microesferes, és molt difícil treure-ho, llavors això se va acumulant. El problema és que els temporals s'ho emporten a la mar, a dins, i això acaba als aliments dels animals. Ho confonen molt amb ous o amb altres certs, millor dit, biològics, s'ho menja, i clar, això realment canvia la biodiversitat dels animals a la mar i a part els atrofia. En la campanya de plàstics és continuar conscienciant, tant sigui a nivell educacional, a les escoles, als instituts, a nivell de ciutadania, com també una miqueta als ajuntaments i canviar una miqueta de cara a la utilització d'envasos.